Molt bones, cavallers. Ja estem aquí per un altre tutorial. En aquest cas se'ns ocupa el Maverick Laser, el AGM-65E. En aquest cas anem a utilitzar primer una guia per un dron que tenim sobre l'aeroport i després utilitzarem nosaltres el nostre tripod. Primer de tot anem a posar la freqüència del controlador i contactem amb ell. L'entorn. This is Springfield 111. November Charlie 5801. 15,000. I have AGM. Mentrestant, cridem. Instagram, ground. Available for tasking. What do you have for us? I laser Maverick. Vale. Posem aquí el fus MT en manual. Esperem que contesti. Ahí està. Aquí tenim posat el laser i el codi correcte ja, és el que sempre utilitzen aquests JTACs. Però recordeu que el podem canviar quan el segem nosaltres entre 1111 i 1788, sense nous ni zeros. Anem a dir que estem llestos. Copy. Seleccionem alçada i posició de l'objectiu, s'entén? IP inbound. Continue. Molt bé. I em activa amb el laser. Ara tenim el làser activat. El que farem ara és cage, un cage per que s'activi el buscador del cap del Maverick. Ahí està, mira, ja ens ha blocat directament i tot. I diem làser localitzat. In. Vale, doncs estem a 6 milles, o sigui que podem fer ja rifle. A veure què fa. No sé si es veu el... Ah, mira, es veu el tanc aquí davant, petitet. Ahí està. Impacte. No sé si t'ha tocat de ple, sembla ser que no, però bueno. Tenen un 80% de probabilitats d'encertar. Si li diem off, suposo que ens dirà que no està destruït. Anem a fer una altra passada, aquest cop intentarem localitzar un blanc utilitzant el tripod i marcant nosaltres amb el tripod. Som-hi. Molt bé, ja tornem a estar orientats cap a l'objectiu. Anem a fer, és un canvi de codi per evitar problemes amb el JTAC. Posarem 1687. Ahí està. A posar el pilot automàtic. Aviam. Ahí està, activat. Vale. Posem un moment el mapa. Posem el designate. Activem el tripod. Ja el tenim aquí. Anem a buscar
el nostre objectiu, infraroig, aquí el tenim, fem zoom. Ahí està. Molt bé. Aquest botó de save el posem amb armet, el training el canviem per làser, per poder disparar el làser. Aquí posem les torres. Cap a l'objectiu. Aquí sí que el que hem de fer és el cage on cage perquè busqui i el fire perquè ens el trobi. Ja ens l'ha trobat, com podeu veure. Estem a unes 8 milles. Ens acostarem un palet més. Tenim el quadradet aquí, vol dir que ja està blocat. Laser actiu. I... rifle. Es pensa que li estic atacant el seu. Ja va veure si això fa impacte. Ahí està. Impacte. Molt bé. Doncs això és tot per avui. Heu vist les diferents possibilitats que tenim per llançar un Maverick guiat per làser. Desconnectem ja el làser. Ahí està. I continuem. Doncs fins a la propera. Adeu, companys.